Hola, avui veurem un exemple de l'algoritme de Kruskal, el qual ens permet obtenir l'arbre generador òptim. Què és un arbre generador? Ja ho hem vist a les definicions, que els arbres generadors són subgraf d'un graf donat, el qual és un arbre. De manera que hem de tenir tots els nodes interconnectats, hem de tenir un graf connex, però no pot contenir cap circuit. El fet de generar o d'obtenir un arbre generador òptim, el que voldrem és que la suma del cost de les arestes sigui el mínim possible. Bé, anem a partir d'aquest graf que tenim a les nostres pantalles. Tenim un graf simètric, on els nodes estan etiquetats amb les lletres de l'abecedari, com vam veure en l'exemple del BCS i del DFS, però ara cadascuna de les arestes té un cost associat. L'aresta FE té un cost associat de 1, l'aresta FD té un cost associat de 2, i així successivament. Bé, a la part esquerra tenim el nostre algoritme, l'algoritme de Kruskal. El primer pas de l'algoritme de Kruskal és una simple inicialització. Fixeu-vos que el que s'està fent en la línia 1 és generar un nou graf, un G sub 0, on el conjunt d'aquests vèrtexs del graf V baixa sub 0 és igual al de l'inicial, però el conjunt de les arestes és el conjunt buit, perquè som nosaltres que amb l'algoritme de Kruskal anirem afegint les arestes. Fixeu-vos també que K és igual a 0. D'acord? Molt bé. Això ho tenim aquí, tenim un graf, aquest pas 1, el tenim fet aquí, hem fet la inicialització. El següent pas ens diu que ordeneu les arestes de G de forma creixent en funció del cost. Això és el que estem fent en el pas 2. Estem ordenant les arestes en funció del seu cost de manera creixent. Fixeu-vos com hem anotat les arestes. Per simplicitat i per seguir la mateixa metodologia dels exercicis que penjarem en el campus virtual, sisplau, feu servir sempre la mateixa metodologia per identificar les arestes. Les arestes van d'un node a l'altre. Per exemple, l'aresta BC té un cost de 1 en el nostre graf inicial. L'aresta FE té un cost de 1. L'aresta DE té un cost de 2. És important que sempre les arestes, per identificar les arestes, sempre poseu primer la lletra de l'abecedari per ordre. Primer la B i després la C. Primer la D i després la E. D'acord? Sisplau, feu-ho sempre així. Així serà molt més simple a l'hora de tant de corregir com que vosaltres podeu validar els resultats en els problemes del campus virtual. Intenteu seguir sempre la mateixa metodologia. Molt bé. Un cop tenim ordenades totes les arestes, hem fet el pas 1 i el pas 2, ara és quan s'inicia l'algoritme. L'algoritme no és res més que un bucle. És un bucle d'anar afegint arestes fins que hagi afegit totes les arestes necessàries per tenir la condició d'arbre. Quina és la condició d'arbre? Recordeu que per la condició d'arbre el número d'arestes ha de ser igual al número de nodes menys 1. Sí? Fixeu-vos que aquesta és la condició que teniu en el pas 4. K està fent referència al número d'arestes que heu anat afegint en el vostre graf. En el moment que heu afegit tantes arestes com que no es compleix la condició que K sigui més petit que N menys 1, és perquè ja teniu un arbre. Teniu tots els nodes connectats i no teniu cap circuit. Molt bé. Anem a veure en el pas 3 com anem seleccionant les arestes que afegim. Diu, començant pel cap de la llista ordenada, és a dir, començant per BF, per aquí, sí? Ens diu, preneu la primera aresta no usada i que no formi circuit AGK. Clar, inicialment no hem afegit cap aresta en el nostre graf, de manera que podem agafar l'aresta BC, que segur que no estarà afegint, no està creant cap circuit.
En aquest moment, K és igual a K més 1. Molt bé, com que K inicialment ho teníem a 0, doncs ara K passa a valer 1. Hem afegit una aresta, d'acord? L'aresta BC. La marco com que l'he afegit. FE la puc afegir? Sí, perquè no la tinc, fixeu-vos que no l'hem afegit en el nostre graf, i a més no m'està generant cap circuit. Doncs l'afegim. I incrementem en una unitat el valor de K. 2. Hem afegit, tenim dues arestes en el nostre arbre generador. La seleccionem com la FE l'hem afegit. La DE la podem afegir? Sí, també la podem afegir. I la afegim. Incrementem el valor de K. Hem afegit 3 arestes. Indiquem que la DE l'afegim. La DF la podem afegir. Alerta, si afegim la DF, fixeu-vos què passa. Estem generant un circuit. De manera que DF no és una aresta vàlida. No la podem afegir. Podem afegir l'aresta GH? Sí, sense cap mena de problema. No ens està generant cap circuit i no la teníem afegida. Incrementem el valor de K perquè ara tenim 4 arestes afegides. I diem que la GH l'hem afegit. La AE la podem afegir? Sí, també. Molt bé, incrementem el valor de K. Ara és 5. Tenim 5 arestes afegides. Podem afegir l'aresta EH? També la podem afegir. Tenim 6 arestes afegides. Podem afegir la AD. Si afegim la AD, fixeu-vos què passa. Estem generant un circuit, no és vàlida. La AD no la podem afegir. Podem afegir la G. La EG. Ens passa exactament el mateix. Generaríem un circuit, no la podem afegir. No l'afegim. I la AC sí que la podem afegir. La afegim perquè no estem generant circuit. Incrementem el valor de K en una unitat, que és 7, i diem que la AC l'afegim. Fixeu-vos què passa. 7 és menor que 8 menys 1? No. Per tant, no és igual. Final. En aquest cas, tenim tots els nodes interconnectats i tenim l'arbre generador de cost òptim. Quin és el cost d'aquest arbre? Doncs el cost d'aquest arbre és l'associat a les seves arestes. La BC pesava 1, la FE pesava 1, la DE, que també l'hem afegit, pesa 2, la GH pesa 2, la AE pesa 3, la EH pesa 3 i la AC pesa 6. De manera que el cost d'aquest arbre és la suma d'aquests valors, que són 7, 10, 15, 18. Si no m'he equivocat. Val? Fixeu-vos, existeix més d'un arbre generador òptim? Quina és la resposta en aquest cas? Podríem haver seleccionat en algun moment alguna altra aresta que no fos que tingués exactament el mateix cost i també ens connectés al graf? Sí. Fixeu-vos en el cas de l'aresta DF. El cas de l'aresta DF, si jo hagués agafat l'aresta DF en lloc de la DE, hagués connectat el graf així, hagués tingut també un pes de 2 i també tindria un arbre generador òptim. L'únic que en lloc d'utilitzar l'aresta DE, en lloc d'utilitzar aquesta aresta, estaria utilitzant l'aresta DF. En aquest cas, tenim més d'un arbre generador òptim. És a dir, aquest arbre generador òptim no és únic. L'arbre generador òptim no és únic. No és únic.
podria agafar, substituir l'aresta DE, la puc substituir per l'aresta DF. D'acord? I l'arbre generador òptim no és únic. També té un cost de 18, però no és únic. Molt bé, fins aquí l'exemple de Kruskal. Fins la propera.